Hola, em dic Alba, tinc 29 anys i vaig estudiar Empresarials i Relacions Laborals. Quan vaig acabar la universitat, el meu somni era anar a Austràlia per aprendre anglès i per viure una experiència Erasmus que no havia pogut viure durant la carrera. Passa que vaig començar a treballar, em vaig introduir en el món laboral i això ho vaig deixar una mica posposat. I va ser fa un any que vaig decidir que era el moment de marxar a Austràlia i he estat gairebé 11 mesos a Sydney. Vaig decidir marxar a l'estranger perquè volia millorar l'anglès, la llengua anglesa, i com he dit, volia tenir aquesta experiència que no havia viscut mai d'un Erasmus. Viure fora crec que m'ha aportat molt més que l'anglès. Vaig marxar sola, llavors a l'arribar a un país que està tan lluny, que no coneixes a ningú, m'ha fet espavilar-me, intentar sortir-me per mi mateixa de les coses, coses que mai m'hauria pensat que podia fer sola, doncs inclús ara ben tornat les faig aquí sola. També he pogut conviure i compartir amb gent de gairebé tot el món, llavors és molt maco conèixer diferents cultures, he compartit inclús habitació amb gent de diferents països i això és molt enriquidor a nivell cultural, de conèixer altres cultures, a nivell d'adaptació, a nivell de tolerància. M'he tornat molt més empàtica amb la gent que és de fora, perquè al final jo he sigut immigrant allà i m'he tornat molt més empàtica en aquest sentit. I moltíssimes coses, des de plantejar-te veritats absolutes, que et pensaves que eren així perquè aquí sempre són així i ni t'ho havies plantejat el per què, a fer-te moltes preguntes, a canviar prioritats. El més fàcil va ser conèixer gent. Ha sigut molt fàcil relacionar-me, donat que és un lloc on hi ha molta gent, molta rotació, molts viatgers, llavors és molt fàcil conèixer gent de diferents llocs, la gent és molt oberta, la gent està contenta. En Austràlia, en general, el que jo he vist, el que jo he detectat és que la gent viu feliç. Llavors això es nota en el carrer. Surts al carrer, algú et saluda, encara que no et conegui de res, et pregunten què tal, com estàs, si estàs en una cua esperant, perfectament començaràs a tenir una conversa amb persones que no coneixes de res. Llavors l'adaptació en aquest sistema i que la gent somriu pel carrer, la gent et mira als ulls, això m'ha sigut molt fàcil, del dia a dia, adaptar-me. El més difícil va ser trobar una feina. He estat allà 11 mesos i una feina estable, en el sentit, hi ha moltes feines, però la flexibilitat de les feines allà és molt diferent. És a dir, pots tenir un contracte legal, feina legal, no contracte, però sí que feina legal, però que et truquen per fer una feina puntual d'un dia i llavors no tenen per què tornar-te a trucar. Llavors, tenir una estabilitat ha sigut molt difícil. De fet, a l'últim ja tenia 3 feines, compaginava les 3 feines. I així anava jugant a tenir un mínim d'ingressos entre les 3 feines, però mai sabia si el dia següent et tornarien a trucar o no. Has d'insistir una mica tu. Això és la meva experiència. Hi ha gent que ha tingut més sort o ha tingut una altra visió. Com a consell, jo diria que en el meu cas, per exemple, vaig anar amb visat d'estudiant i jo aconsellaria anar amb visat de work and holiday, si estàs dins de l'edat i si és possible, perquè et permet molta més flexibilitat en quant a horaris de feina, en quant al temps que tu vulguis estar. Jo, per exemple, hi anava per 6 mesos i a l'estar allà estava molt bé i vaig voler-ho allargar. Llavors vaig haver de tornar a renovar visat, tornar a pagar curs. És molt més car anar amb visat d'estudiant perquè a part del visat has de pagar el curs i a part et permet treballar menys hores. Llavors, clarament, work and holiday jo et recomanaria. I per una altra banda, anar superoberts a fer coses que potser aquí mai t'has plantejat que faries en quant a feines, en quant a experiències, per gaudir-ho al màxim i per estar el màxim receptiu possible. Per mi, una de les coses que més em va sobtar és que anaves a visitar un pis i potser hi havia 20 persones visitant el pis per un llit que hi havia lliure i tothom allà al mateix temps. I això no ho havia viscut mai. I també el que em sobtava molt al principi era que jo no arribava mai a conèixer, en aquestes visites no arribava mai a conèixer els meus companys de pis.
que jo aquí he compartit pis i una de les coses més importants per mi era saber amb qui viuré. Però allà hi ha tant nivell de rotació que al final potser coincidiràs un mes amb aquella persona, tampoc no cal que estigui tothom per fer la visita amb tu. Al final ja ho entens i dius, bueno, és igual. De fet, per exemple, una anècdota que és divertida és que vaig anar de vacances 10 dies a Nova Zelanda, en aquell moment vivia a un pis que érem 6, en 2 habitacions, i al tornar de les vacances vaig entrar al pis i hi havia tot de gent nova. I dic, bueno, això és casa meva? I resulta que la gent havia marxat, altres havien entrat i de les que érem, de les 6 que érem, només quedàvem 2. Per exemple, amb el tema de l'anglès, doncs hi ha vegades que no vols fer veure que ho entens, sobretot a nivell laboral, que dius, sí, he de demostrar que realment domino l'anglès. Llavors vaig portar el currículum a 2 gimnasos per treballar i a un em van dir, sí, doncs et trucarem perquè estem buscant algú precisament ara per recepció i et trucarem la setmana que ve. I vaig anar a un altre, també a portar el currículum i em van dir, no estem buscant a ningú, no et trucarem, però bueno, el deixem aquí per si de cas. I llavors a la setmana següent em van trucar i em van dir, truquem del gimnàs que està al carrer tal, t'ho vam dir en anglès així superràpid, australià, que l'accent australià és bastant diferent del que estem acostumats a estudiar des d'aquí. I jo, sí. I em vaig presentar en el gimnàs, a l'entrevista, em van citar per entrevista, em vaig presentar en el gimnàs que m'havien dit que contractarien algú. I li dic, hola, que em vas trucar ahir per una entrevista? Diu, no, jo no et vaig trucar pas. Dic, sí, ahir, que vam parlar. I em diu, no. I resulta que era l'altre. Però mira com són els australians, que el noi em va dir, a veure, em pots ensenyar el telèfon des del que et van trucar? I llavors el va posar a Google i va dir, no, aquest és un altre gimnàs, corre, a quina hora tens l'entrevista? O sigui, em va ajudar a arribar a l'altra entrevista. Va dir, si truques ara, pots arribar... O sigui, em va ajudar en aquest sentit. Hello, it's Alba, I'm 29, and I studied business and work relations in Barcelona. And I went to Sydney, Australia, to live my overseas experience. Hey mate, how are you going?